Bona nit. El president de la Generalitat va visitar avui Terrassa. Artur Mas s'ha inaugurat el nou màster que ha posat en marxa l'Escola de Cinema. A més, també ha aprofitat la seva estada per conèixer les noves instal·lacions de l'empresa terrassenca Embamat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Una cinquantena de persones es tanca a l'oficina d'atenció als afectats per l'esponjament de Can Anglada. Recorden que fa massa temps que esperen un nou habitatge i que hi ha veïns per reallotjar. L'Institut Terrassa és un dels centres catalans que apliquen a les aules d'acollida per alumnat estranger el programa Voltem pel Món, una iniciativa de la Generalitat per ajudar-los amb la llengua. La xarxa de biblioteques commemora el mes de la pau. Aquest febrer es faran tallers infantils, hores del conte especials, una guia de lectura i una conferència sobre la construcció de la pau. Al Club Natació Terrassa li costarà repetir la gesta de l'any passat, quan va quedar subcampió de la Copa de la Reina de Waterpolo. Aquest divendres s'ha fet el sorteig d'aquesta competició. El conjunt de Xavi Pérez debutarà amb el Mediterrani i, en cas de passar a semifinals, s'enfrontarà al Club Natació Sabadell. Als esports veurem com ha quedat el quadre d'aquest torneig, però el futbol també és protagonista avui. El Terrassa no pot fallar diumenge i està obligat a guanyar el Rubí si vol mantenir intactes les opcions de play-off d'ascens. Pitjor notícies ens arriba de l'escola de futbol Manu Lanzarote. El seu staff tècnic abandona per desavinences amb el seu president. Artur Mas ha visitat aquest divendres la seu de l'ESCAC. El president de la Generalitat ha inaugurat el nou màster que ha posat en marxa l'Escola de Cinema amb seu a Terrassa. A més, també ha pogut conèixer de primera mà les instal·lacions del centre. Artur Mas ha presidit aquest divendres a l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya la inauguració d'un nou màster de cinematografia. Uns estudis que han de permetre als alumnes de totes les especialitats adquirir una formació avançada i de caràcter interdisciplinari. L'acte ha comptat també amb la presència de l'alcalde de Terrassa, a més de representants de diferents àmbits polítics, acadèmics i socials, que han pogut conèixer de prop el funcionament i les instal·lacions de l'escola. La jornada també ha servit per posar en marxa un curs de construcció efímera per a cinema i mitjans audiovisuals, una formació específica de fusteria i decorats per la direcció artística d'una producció cinematogràfica. Responsables del centre han aprofitat la visita d'Artur Mas per reivindicar un compromís polític de l'administració catalana amb la indústria del cinema, així com els diners necessaris per reactivar el sector. El director de l'ESCAC li ha reclamat tornar els 18 milions d'euros de pressupost del període 2008-2012 davant dels 8 que s'hi destinen actualment. Penso que la solució no passa per les telecomunicacions, o sigui, penso que ha d'estar en els pressupostos generats a la Generalitat, amb la mesura que vostès vulguin, però no defugin de la seva responsabilitat. Les telecomunicacions no deixin que el senyor Alierta o el senyor de Vodafone decideixi si s'ha de fer o no s'ha de fer cinema en català. Artur Mas ha defensat que les prioritats del govern són ara la consolidació de la sanitat, l'educació i els serveis socials, i ha argumentat que l'única manera d'aconseguir aquests diners per al sector és crear aquesta nova taxa. Estem intentant crear una taxa ja aquest any, i per tant amb caràcter immediat, que haurien de pagar, ho sento molt en aquest cas, les grans operadores de telecomunicacions, i a vosaltres això us ha de ser igual qui ho pagui, deixeu-vos d'històries, i els diners que recaptin d'això van directament i de forma finalista en el sector audiovisual de Catalunya i concretament en el cinema. Per la seva banda, l'alcalde Jordi Ballar ha fet valer l'aposta de la ciutat per la indústria audiovisual i ha reivindicat la implicació de totes les administracions amb el sector. I l'aposta per aquesta iniciativa, aquesta indústria, inclou també un major suport a la cultura. Rectificar de savis, i el govern central hauria de reduir sense més dilacions l'IVA cultural, i que tant està castigant la cultura i també el món audiovisual en el nostre país, sense inconcrecions ni insinuacions que duen a la desconfiança, sinó mesures urgents que realment alliberin la cultura d'aquesta gran càrrega tributària amb què l'ha castigat el govern de l'Estat. La posada en marxa dels nous estudis coincideix amb el 20è aniversari de l'ESCAC. El centre va néixer com a centre de formació professional liderat per Josep Meixencs, que no ha pogut assistir a l'acte per malaltia. Actualment l'ESCAC és l'única escola de l'Estat que imparteix el títol de grau en totes les especialitats que ofereix. Doncs el president del govern català també ha aprofitat la seva estada a Terrassa per visitar Embamat. La companyia terrassenca ha inaugurat nova seu a la ciutat i ho ha fet coincidint amb el 80è aniversari de l'empresa.
L'empresa d'embalatge Embamat ha inaugurat aquest divendres les seves noves instal·lacions al polígon industrial de Camp Petit, a l'extrem nord-est de la ciutat. El president de la Generalitat, Artur Mas, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, i personalitats polítiques i econòmiques de la ciutat han visitat part dels 15.000 metres quadrats on l'empresa concentra la seva activitat. Són tres naus dedicades a l'emmagatzematge, la fabricació i els serveis d'embalatge. Embamat és una empresa històrica a Terrassa. Aquest any celebra el seu 80è aniversari. Va començar als anys 30 al centre de la ciutat en una antiga serreria. Els últims 20 anys ha estat al polígon industrial Colom 2. Que ningú es pensi que l'embalatge ens traurà ni de la crisi ni de l'atur. Això ho aconseguirem fent-ho amb emprenedors, amb diners, amb consum, amb exportació, amb competitivitat i amb esforç. Després del recorregut per les oficines i els magatzems, el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha beneït l'empresa i els assistents. En els parlaments, Mas ha elogiat la capacitat d'adaptació de l'empresa als diferents temps que li ha tocat viure. El president també ha reclamat més instruments per Catalunya. Què ens falta? Ens falten els instruments per poder fer d'aquest país un país que realment sigui referent i capdavanter, perquè té les condicions per ser-ho. La batalla en la qual està immers aquest país és una batalla bàsicament d'instruments. D'instruments per donar-li força i per donar-li empenta per anar més embalats, per dir-ho així, no? Ballart, per la seva banda, ha fet referència a la necessitat d'acabar la B40, l'autovia que ha de passar molt a prop del polígon de Camp Petit i que per l'alcalde és una eina cabdal per al desenvolupament de la ciutat. Mentre empreses com Embamat progressen, creixen i s'expandeixen, ens passem 10, 20 o 30 anys discutint infraestructures. Això és el que no pot ser, el que no és coherent amb l'esperit empresarial i social d'una empresa com aquesta. Si volem de veritat crear feina, si de veritat volem crear oportunitats de progrés, no pot ser que el país públic vagi a un ritme i el país privat a un altre. Embamat té dues plantes productives més, a Sant Esteve Sesrovires i a la Selva del Camp. Compta amb 60 treballadors i 600 col·laboradors. L'any 2012 va facturar 13 milions i mig d'euros. I d'altra banda, el PSC a Terrassa ha organitzat avui una xerrada sobre la reforma de les pensions. Un acte a càrrec d'Isabel López Chamosa. La diputada socialista al Congrés ha parlat de les conseqüències socials d'aquesta reforma. Els socialistes asseguren que amb 67.000 milions d'euros que van deixar al fons de pensions quan governaven l'Estat, garanteixen el pagament a la gent gran fins l'any 2019. Aquesta tarda el PSC ha organitzat un debat al Centre Cívic Francesc Macià per tractar el present i el futur de les pensions i les conseqüències socials que comporta la reforma del Partit Popular. En els pròxims 7 anys les pensions augmentaran un 0,25% anual, independentment del que pugi el nivell de vida. Els socialistes es comprometen a tornar al sistema de revalorització segons l'IPC quan tornin al govern. Es evidente que esta crisis que estamos sufriendo tenemos tiempo para darle solución. ¿Por qué? Porque tenemos un fondo de reserva que garantiza el pago de pensiones en los próximos años. Cuando nos fuimos los socialistas dejamos un fondo de reserva de 67.000 millones de euros. Por lo tanto, eso, si todo siguiera como hoy y no tocamos nada, se pueden pagar perfectamente las pensiones hasta el año 19. Fíjese si tenemos tiempo para hablar de soluciones y demás. Pero en ningún caso en decremento de las pensiones y que cada año pierdan poder adquisitivo las pensiones. López Chamosa és una veterana al Congrés dels Diputats, experta en pensions i que ja va participar en la reforma del 2011. A la conferència d'aquest divendres a la tarda hi ha participat la regidora de la Gent Gran, Josefina Soler, entre d'altres regidors de l'Ajuntament de Terrassa i membres del PSC. I parlem ara de la protesta organitzada per un grup d'afectats per l'esponjament de Can Anglada. Una cinquantena de veïns han iniciat aquest dijous una tancada. L'objectiu principal és reclamar més rapidesa per acabar aquest projecte urbanístic. Unes 50 persones es tanquen a l'oficina d'atenció als afectats per l'esponjament de Can Anglada, entre els carrers Jacint Elies i Sant Damià, per reclamar més celeritat en tot el procés. Els veïns afectats per l'esponjament i que tot just fa una setmana es van reunir amb l'Ajuntament recorden que fa molt temps que esperen un nou habitatge i que encara hi ha veïns per reallotjar.
Bueno, nosaltres el que pretenem amb aquesta tancada és fer consciència als polítics que el procés de reallotjament s'està allargant molt. La gent s'està fent gran, s'està enfadant i l'únic que demanem és que durant aquest any arreglin tots els papers que siguin necessaris perquè a partir del 2015 tota la gent que queda de la resta dels 6 blocs es puguin marxar d'aquí. Els veïns han rebut el suport d'algunes de les 15 famílies que ja ocupen els nous habitatges de Torresana. Porque la gente pensábamos que no íbamos a salir de aquí, pero ya sí, ya lo estamos viendo que sí. Ahí se está bien, muy bien, estupendo. Aquí ya vivir ahí es demasiado, ¿eh? Tienen que acelerar un poquito la cosa y llevárselos todos para allá, vamos. Luego los vecinos pues están contentos también porque me he ido yo también, pero están, nosotros aquí nos reivindicamos para que ellos se vayan también pronto, los que están en la misma situación y los demás que están metidos en esta fase y los que vienen. En l'actualitat, l'enderroc del primer bloc és imminent, el número 255 del carrer Sant Damià. Cap al mes de setembre és previst enderrocar el segon bloc i a mitjans de l'any que ve el tercer dels 9 edificis afectats, en total 72 pisos. Els 6 blocs restants, aquests d'uns 20 habitatges i coneguts com els blocs d'Habitassa, estan seguint tot el procés d'expropiació, compra i reallotjament. Per la seva banda, l'Ajuntament valora el complex procés i remarca la bona sintonia entre administracions en la compra i entrega dels habitatges. Els expliquem ara que l'IES Terrassa és un dels centres educatius catalans que participa al programa Voltem pel Món. La iniciativa vol ajudar a la integració dels alumnes de les aules d'acollida, sobretot pel que fa al coneixement de la llengua catalana. L'Institut Terrassa és un dels 43 centres catalans que apliquen a les aules d'acollida per l'alumnat estranger el programa Voltem pel Món. És una iniciativa del Departament d'Ensenyament de la Generalitat per ajudar-los a la seva integració i, sobretot, en el coneixement de la llengua catalana, molt vocabulari i unes bones estructures gramaticals. L'objectiu del programa és que els alumnes estiguin motivats per produir textos, per llegir, per comprendre i per escriure també la llengua catalana. L'organització de les aules d'acollida és complexa. Els alumnes han de sortir del seu horari habitual de classe, sempre que no siguin assignatures troncals, en funció de les hores que necessiten, si acaben d'arribar o si ja fa temps que viuen aquí. Teòricament són 2 anys. El primer any fan més hores i el segon any fan moltes menys hores, però també depèn de la nacionalitat d'on provinguin, no? Si parlen una llengua romànica o no, o si han estat escolaritzats en el seu país o no. Ara mateix són 12 els alumnes de l'aula d'acollida de l'Institut Terrassa, una xifra que es manté des de fa anys en aquest centre. Provenen de la Xina, el Marroc, el Pakistan i un grup de Sud-amèrica. Pues la veritat és que a mi m'agrada. És bo perquè estem nosaltres els que venim d'altres països i em sembla bé perquè així estem millor. Al principi era bastant difícil, però quan vaig arribar a Terrassa, doncs em van ajudar molt i va ser més fàcil. Lo entiendo, ya entiendo la mayoría del catalán, me hablan, lo sé leer más o menos, pero lo hablarlo nunca, no me sale bien todavía. Els responsables de l'aula d'acollida lamenten l'efecte de les retallades en el servei, amb menys hores de les necessàries perquè els alumnes puguin desenvolupar les seves competències. Més coses. Sor Lucía Caram viu en un convent de clausura a Manresa. I des d'allà treballa per tal d'ajudar les persones més desfavorides. Avui, els alumnes de l'escola Tecnos han pogut escoltar les idees de Sor Lucía per canviar el món. Parla i desmunta tots els tòpics imaginables sobre una monja. Sor Lucía Caram viu en un convent de clausura a Manresa i des d'allà treballa incansablement per ajudar les persones que han estat expulsades del sistema com a conseqüència de la crisi. L'alumnat de la Tecnos, que l'ha escoltat a les jornades culturals de l'escola, ho ha pogut comprovar en primera persona. Afirma que el seu cor està adolorit, indignat i impotent davant l'actual situació, però que no deixarà que li robin l'esperança ni li matin la il·lusió de canviar el món.
Espera també que els joves d'ara lluitin per no perdre tampoc aquestes esperances. Va organitzar un dels primers bancs d'aliments de Catalunya, que avui atén 1.300 famílies, i un centre d'acollida per a persones sense sostre. La seva xerrada ha intentat posar rostre a la crisi, parlar d'exemples concrets de persones que estan mancades de coses essencials. Diu que aquesta crisi és una estafa organitzada i que hem de denunciar la situació i arremangar-nos per canviar el sistema. Però l'única manera vàlida de canviar el sistema és denunciar, cridar, però començar a construir des de ja, si no ens quedem en paraules. I hem d'intentar rebentar el sistema des de dintre. Jo dic que aquesta setmana, si no canvia, el rebentarem per les costures. Però hem d'estar preparats per rebentar-lo i per construir quelcom nou. Si no, destruirem, destrossarem i no tindrem res. Un estat que no pot garantir que la gent es guanyi la vida amb dignitat ha fracassat. Ens ha enganyat, diu. Sor Lucía Caram combina la vida contemplativa i l'ajuda als més necessitats amb les crítiques als poderosos, fins i tot a la jerarquia eclesiàstica. Assegura que Jesús la fascina, però l'Església la molesta. A banda d'aquesta conferència, en els tres dies, la Tecnos ha programat una vintena d'activitats. I aquest febrer es commemora el mes de la pau. A Terrassa s'han organitzat diferents activitats per tal de difondre valors com ara la solidaritat o el respecte. Entre elles, una exposició que es pot visitar a la Biblioteca del Districte 2. L'exposició La Pau es pot construir després de la guerra enceta a la Biblioteca del Districte 2 els actes per commemorar aquest febrer el mes de la pau. La mostra dona pas a tot un seguit d'activitats que es faran a la xarxa de biblioteques per commemorar el mes de la pau que proposa l'Organització de les Nacions Unides per l'Educació, la Ciència i la Cultura, la UNESCO. Durant tot aquest mes es faran tallers infantils, hores del conte especials, una guia de lectures especialitzada i una conferència sobre la tasca de les ciutats i la ciutadania en la construcció de la pau. La xerrada, el pròxim dia 10 a la Biblioteca del Districte 6, anirà a càrrec del president de l'Institut Català per la Pau, Rafael Grassa. Una altra exposició d'humor gràfic sobre els drets humans ocuparà 5 de les 6 biblioteques, configurant una ruta per veure els 46 cartells dels mestres del dibuix. Tot plegat per sensibilitzar el públic i difondre valors de l'educació en la pau, la solidaritat i el respecte als drets humans. Ja fa anys que la BD2 celebra aquest mes per ser un centre associat a la UNESCO. Aquest any la resta de biblioteques també s'han afegit a aquesta commemoració. El 30 de gener és el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, punt de partida de totes les activitats a tot Catalunya. Temps ara per abordar la informació esportiva amb el més destacat que ens espera aquest cap de setmana. Com sempre, ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, benvingut. Bona nit, Òscar. Bona nit. Avui em sembla que amb una prèvia del Terrassa-Rubí, un partit capdalt. Molt important. Sí, per les aspiracions del Terrassa, si vol estar en llocs de play-off. També amb notícies d'aquesta mateixa tarda de l'escola de futbol Manu Lanzarote, però em sembla que obrim amb Pater Polo i amb aquest sorteig de la Copa de la Reina que no ha acabat d'anar del tot bé pel natació Terrassa. No, es pot dir que la fortuna li va somriure l'any passat al natació Terrassa. Aquest any a Sabadell, en aquest sorteig que s'ha fet, no li ha somrigut aquest sorteig. Ho expliquem tot seguit perquè difícilment es pot repetir la gesta de l'any passat. I és que el Mediterrani serà el rival del club Natació Terrassa als quarts de final d'aquesta Copa de la Reina. La sort no ha acompanyat a les agarenques en aquest sorteig realitzat aquest migdia a Sabadell, ja que en cas de passar a semifinals, el rival de les de Xavi Pérez serà el club Natació Sabadell. La imatge de l'equip femení del club Natació Terrassa celebrant el subcampionat de la Copa de la Reina difícilment es tornarà a repetir aquest any. El conjunt de Xavi Pérez no ha tingut la sort de cara en el sorteig celebrat aquest migdia a Sabadell, ciutat que albergarà aquesta competició del 14 al 16 de febrer. El vigent campió i màxim favorit a revalidar el torneig, el Club Natació Sabadell, podria ser el rival de les agarenques en semifinals. Això sí, abans el Natació haurà de superar el Mediterrani en un duríssim partit de quarts de final, l'últim d'aquesta eliminatòria, que jugarà el divendres 14 de febrer a 3:15 del vespre. Els altres aparellaments de quarts són Sabadell-Rubí i, per altre cantó del quadre, Madrid-Moscardó-Sant Andreu i Hospitalet-Mataró. El partit contra el Mediterrani es preveu molt equilibrat. Tot i que les terrassenques ja van derrotar les barcelonines en les semifinals de la Copa de l'any passat, el precedent més recent és el de la setmana passada, quan l'equip de Pepe Alcázar es va emportar els 3 punts de l'àrea olímpica en partit de Lliga. Repetir el de l'any passat és pràcticament impossible. Evitem el Sabadell, que és el rival que ningú desitja, però sí que ens toca el nostre grup.
que sé que primer, abans de pensar en les possibles semifinals, tenim un partit molt complicat contra el Mediterrani. Fa poques, la setmana passada vam jugar amb elles amb Lliga i vam veure el seu nivell, ens van guanyar a la nostra piscina per 6-10, serà un partit molt complicat contra el tercer de Lliga i bueno, la Copa és una competició diferent i ens fixarem aquest primer partit com a partit clau, com el partit més important de la competició. Can Llong, doncs, acollirà una competició on tot apunta que el Sabadell i el Mataró seran els equips que es disputaran aquest títol diumenge 16 a les 12 del migdia. No deixem el waterpolo. Aquest dissabte hi haurà doble cita a l'àrea olímpica. L'equip masculí de natació Terrassa no hauria de tenir problemes per superar el desè classificat al Club de Natació Barcelona. El partit jugarà a les 6 de la tarda. Dues hores abans, el conjunt femení de natació rep el tercer classificat, el Sant Andreu. Les agrenques, que van empatar a 13 en el partit de la primera volta, són aquestes imatges que estan veient, buscaran demà trencar la dinàmica negativa de dues derrotes consecutives i millora sobretot la imatge de la passada jornada a la piscina del Rubí. Una mica havíem perdut la intensitat que ens caracteritza com a equip en aquests dos últims partits. Havíem baixat el nostre rendiment. Aquesta setmana hem estat treballant amb elles sobretot aquest aspecte que era el que jo creia que ens havia fallat aquests darrers partits. I jo les veig bé, les veig preparades per aquest dissabte jugar contra el Sant Andreu, un partit molt difícil. I en futbol, el Terrassa està obligat a sumar els 3 punts a l'Olímpic davant la Unió Esportiva Rubí. El derbi comarcal de diumenge arriba amb dos equips que tenen clares aspiracions d'ascens. El conjunt de Miqui Carrillo, però, ha de guanyar per no allunyar-se excessivament del play-off d'ascens. El Terrassa afronta aquest diumenge el partit més important del que portem de temporada. Diumenge, la Unió Esportiva Rubí visita l'Olímpic en el derbi comarcal de la jornada. Dos equips amb aspiracions d'ascens, tot i que els de Miqui Carrillo estan més obligats a sumar la victòria si no volen allunyar-se excessivament de les places de play-off d'ascens. Ara mateix són setens, amb 39 punts, a 4 del quart classificat. El punt aconseguit a Escó no haurà servit de res si no se'n sumen 3 davant dels rubinencs. L'equip de Martí Cifuentes, però, no ho posarà gens fàcil. És tercer a la classificació amb 43 punts. Pràcticament des de la primera jornada ha ocupat places de play-off i el passat diumenge va donar tot un recital davant la Rapitenca, qui va superar per 4-1. A les seves files hi ha el segon màxim realitzador de la Lliga, Ernest Forgas, amb 13 gols. En l'últim partit en va fer 2. El Rubí, a més, vol venjar-se de la derrota patida a la primera volta quan els de Carrillo es van imposar per 1-2 a Can Rosés. El tècnic del Terrassa tindrà les baixes de Josep i Mario, que continuen lesionats. Juli Serrano encara no té el transfer i no se sap si podrà o no entrar a la convocatòria. Batanero, l'autor del gol a Escó, serà dubte fins a última hora per una bronquitis. Carrillo, però, recupera Pere Sagarra després de complir un partit de sanció. Xavier Bartomeu García serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda. Per cert, que Juli Serrano ja té el transfer, segons ens han comunicat aquest mateix vespre, i podria debutar aquest mateix diumenge. No deixem el futbol, perquè sembla ser que el projecte de l'escola de futbol Manu Lanzarote té data de caducitat. Aquesta tarda el club ha emès un comunicat en què assenyala que l'estaf tècnic al complet es desvincula del club. Així li ha fet arribar al seu president, l'actual jugador de l'Espanyol. La decisió, segons diu la nota de premsa, ha estat presa per unanimitat degut al complet desacord amb la forma i els actes del seu president, ja que atempten directament contra la filosofia i l'esperit amb què va néixer el projecte. Això, sumat a l'incompliment reiterat dels compromisos econòmics i contractuals, ha fet inviable qualsevol altra sortida, segons diu el comunicat. Tot i això, l'estaf ha decidit afrontar els compromisos amb les jugadores fins al final de temporada i expressa la seva voluntat de continuar l'any vinent, però sota el paraigües d'un altre nom que estigui totalment desvinculat a Manu Lanzarote. I acabem els esports amb imatges d'una disciplina ben diferent al futbol, concretament de golf. I és que les instal·lacions del Reial Club de Golf al Prat seran la seu de l'Open d'Espanya del 2015. Així doncs, les instal·lacions de Can Bonvilà acolliran de nou aquesta competició, que ja es va celebrar a la nostra ciutat ara fa 3 anys, el 2011.
Aquest any, l'Open estarà organitzat pel PGA Catalunya Resort, instal·lacions ubicades a Caldes de Malavella. D'aquesta manera, la Federació Espanyola de Golf confia en dos camps de golfs catalans per acollir el torneig nacional més important amb l'objectiu d'incrementar la competitivitat i el prestigi d'aquesta competició. De fet, el Prat està considerat com un dels millors camps de golf d'Europa. Doncs bé, una bona notícia pel que fa a les esports i a les ubicacions o infraestructures terrassenques, el fet de tenir els millors golfistes estatals, no aquest any, que serà a Caldes, però sí l'any que ve, que serà a Terrassa. Doncs molt bé, bones notícies, que esperem que s'allarguin i que dilluns continuen sent bones, Joan. Esperem. Bon cap de setmana. Molt bé, adéu. Que igualment, adéu. Nova sessió del cicle de debat sobre el paper de les dones al llarg de la història. Un espai de participació organitzat pel grup d'opinió dels Amics de les Arts. Aquest dijous, l'acte s'ha centrat en les dones al món laboral durant el segle XIX, una època on la majoria d'elles treballaven com a operàries o bé com a serventes. La sessió ha estat conduïda per Mercè Borràs, especialista en història de les dones. El proper dijous, el debat girarà entorn al segle XX i al feminisme. I nova cita també amb el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. I és que aquest diumenge s'estrena Burundanga, una obra de Jordi Galceran interpretada pel grup Entre Cametes. Una divertida història de dues companyes de pis que posen a prova els seus nois per tal de conèixer les seves veritables intencions. Tot un còctel d'enrenous amb una bona dosi d'humor que assegura les rialles per acabar la setmana. La cita serà aquest diumenge a les 6 de la tarda a la Sala Crespo. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins dilluns a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter, Facebook i YouTube. Bona nit i que descansin.